because of the way this society is organized, because of the violence that exists on the surface everywhere, you have to expect that there are going to be such explosions. You have to expect things like that as reactions. And when you live under a situation like that constantly, and then you ask me, whether I approve of violence. I mean, that just doesn't make any sense at all. La nit del 14 de juny de l'any 2002, uns joves de tendència ultradretana tenen una discussió amb un grup de magrebins a la plaça del Pi de Sant Vicenç de Castellet, un poble de quasi 10.000 habitants de la Catalunya central. Després de la discussió, el grup es dirigeix a l'avui desaparegut minibar. Allà es troben amb altres amics, beuen i s'exalten a base de consignes racistes. El propietari explicarà més tard que els joves van sortir del bar al crit de «A la caza del moro». Es dirigeixen cap a la casa d'un dels magribins, Mustafa Essalouy, al número 23 del carrer Llobregat. Van armats amb pals. Criden «Moros hijos de puta» i «Os vamos a matar». Pugen per l'immoble i intenten rebentar la porta de casa de la família Essalouy, on hi ha 2 menors d'edat. Com que no ho aconsegueixen, llancen un còctel molotov des del carrer que impacta a prop de la finestra. Quan la cosa es calma una mica i paren els crits, Mustafa surt al carrer per veure si tot està tranquil. És aleshores quan els neonazis l'atrapen i el peguen amb pals, barres de ferro i cops de peu fins a deixar-lo quasi mort. Mustafa és ingressat a l'Hospital General de Manresa en estat molt greu, amb un traumatisme cranioencefàlic i diverses fractures. Triga 1 any i mig en recuperar-se de les lesions. Poc després de sortir de l'hospital, ell i tota la seva família fugen de l'estat espanyol per por a les amenaces i s'instal·len a un altre país d'Europa. 14 persones van ser detingudes per aquests fets. Posteriorment, condemnades a penes d'entre 4 mesos i 14 anys de presó. El jutge es va negar a aplicar l'agreujant de delicte d'odi que demanava l'advocat de la víctima. Això vol dir que es considera que l'agressió no havia tingut cap motivació racista, sinó que havia sigut una baralla entre bandes enemigues. Un dels agressors es diu Isidro Cano. Va ser condemnat a 4 anys de presó, però només va complir 1 any de condemna. El 12 d'octubre de l'any 2013 va ser un any especial en el sentit que era el segon any que es feia una gran manifestació a la plaça de Catalunya. Era l'any, si no em falla la memòria, que es presentava l'Espanya en marxa a Montjuïc, a Barcelona. Va ser un mes després dels fets a Blanquerna i hi havia els ànims absolutament encesos. Durant els dies anteriors, el 12 d'octubre, hi van haver una sèrie de missatges a través de la xarxa d'advertència que aquell dia anirien de cacera, directament, no? Que, de fet, és una cosa habitual. Finalment, la manifestació va acabar, en principi, sense incidents violents, més enllà de la crema d'estelades, insults i discursos i tota la pesca, però, bé, hi van haver uns incidents posteriors a la manifestació. Jo recordo que estava a Montjuïc, vaig acabar de fer les fotos allà i me'n vaig anar a la plaça de Catalunya a continuar la feina, que també hi havia grups d'extrema dreta, i no sé si abans o mentre estava a la plaça de Catalunya vaig rebre la trucada d'un amic que em va dir, escolta'm, que hi ha un grup
de 7 o 8 caprapats neonazis a la carretera de Sants a tal lloc. Cap a 2:15 de la tarda del dia 12 d'octubre de 2013 esclata una baralla a un bar de Sants entre un grup de neonazis que havien assistit a la manifestació del 12 d'octubre i un grup d'antifeixistes que els demanaven que marxessin del barri. Al cap de pocs minuts, els neonazis acaben abandonant el bar i es dirigeixen cap a un centre mèdic per ser intervinguts. A l'informe de lesions que demanen posteriorment hi consten les següents ferides. Denunciant 1. Tall de 7 centímetres de longitud a la mà amb aplicació de punts de sutura. Denunciant 2. Ferida de 4 centímetres de longitud en zona occipital que precisa de sutura. Denunciant 3. Erosió cutània a la zona cranial. Denunciant 4. Erosió cutània a la zona occipital. Denunciant 5. Petit tall al llavi superior. Isidro Cano, ferida de 2 centímetres al cuir cabellut amb aplicació de sutura i 2 lleus cicatrius. Cap d'aquestes lesions és invalidant ni causa cap dia de baixa laboral. En base a aquestes agressions, els neonazis interposen una denúncia als Mossos. Entre els denunciants hi ha Isidro Cano, un dels condemnats per l'agressió contra Mustafa Essalouí l'any 2012. Soc l'Eric i el pròxim mes de novembre ens jutjaran a mi i a 5 companys més. Hola, soy Lucía, tengo 25 años y soy una de las 6 encausadas por el juicio del 12 de octubre del 2013. Ens acusen d'una agressió a un grup de feixistes el 12 d'octubre del 2013. En el que nos piden 17 años de prisión a cada una de nosotras. Bé, em dic Karim Agbi Verdaguer, soc de Vilanova i la Geltrú, estic implicat a l'esquerra independentista des de que tenia 15 anys. Treballo de forestal, de talador forestal, i actualment visc aquí a Barcelona. Tengo 25 años, vine de Alicante cuando tenía 18 para estudiar. Soy técnico en emergencias sanitarias. Bueno, soy Jaime, tengo 31 años y vivo aquí en Barcelona desde hace 10. Soc el Fèlix, soc de Barcelona, vaig néixer aquí al 1991. I bé, des de sempre hi he viscut molt present el tema de l'antifeixisme. És una de les coses que des del principi doncs, em cridava més o hi veia més necessitat o més urgència d'implicar-m'hi. Básicamente mi vida gira en torno a mi trabajo, que es muy vocacional, y bueno, también a mi actividad política desde hace muchos años. Quan ets jove vas veient totes les injustícies que provoca el sistema en el que vivim, el sistema capitalista, i tractes d'intentar-ho canviar, no? Transformar el que hi ha fins ara per crear alguna nou. Desde el colegio, ver el abuso que se tenía sobre otros alumnos o sobre mí era brutal. Vivía en Mollet del Vallès y eso me hizo tirar radicalmente hacia la izquierda. Vivim en un món que des del segle XIX s'ha anat dividint en estats-nacions. Línies sovint rectes que separen una gent d'una altra gent. Quan creues fronteres, canvien les llengües, els tarannàs, els uniformes, els tamanys de vies, els límits de velocitat, l'humor. Aquestes divisions configuren el medi que ens envolta i que hem normalitzat des de fa generacions. Posar-ho en dubte seria com si els peixos es preguntessin a si mateixos què és l'aigua? Els francesos, els alemanys, els espanyols i sí, també els catalans. Realitats estanques, separades, naturals.
I dins d'aquesta singular divisió del món, les diferents autoproclamades nacions, ens construïm a base de relats històrics que convertim en mites sobre els que cantem cançons, escrivim poemes èpics, celebrem victòries o dols. L'estat espanyol celebra des de fa anys el suposat descobriment d'Amèrica com a dia nacional, és a dir, el dia del que tots els espanyols han d'estar orgullosos i han de sortir, per tant, a celebrar que són espanyols, la hispanitat. Però què té a veure la descoberta d'un continent amb el fet de ser espanyol, o si més no, estar orgullós de ser-ho? D'on surt el 12 d'octubre com a símbol? Quines conseqüències té en l'imaginari col·lectiu d'un grup de persones que s'entenen a si mateixes com a nació? Quina conseqüència té aquest imaginari cap a aquelles persones que a priori no formarien part d'aquesta nació? El 12 de octubre se celebra el Día de la Hispanidad. En esta fecha recordamos la llegada de Colón a tierras americanas, hecho que marcó el nacimiento de los lazos culturales y lingüísticos entre España y América que perduran hasta nuestros días. Durante 100 años ambas civilizaciones han conmemorado el nacimiento de una nueva identidad, producto del encuentro entre los pueblos originarios americanos y de los colonizadores españoles. Además del idioma español, hasta América llegaron animales, plantas, semillas e instrumentos como la rueda para reproducir el modo de vida europeo. Gairebé sempre que actuem, diguem-ne, en relació a alguna herència del passat. No? I hi ha interpretacions molt diferents de les herències del passat. Existía la fiesta, digamos, la celebración del Día de la Raza. De hecho, creo que comienza en 1918, pero no era la fiesta nacional española. Y durante el franquismo, la fiesta nacional española era el 18 de julio, y luego con la democracia deciden, en el año 1987, poner como fiesta nacional el 12 de octubre, ¿no? Y es muy interesante que en los 80s hay como una búsqueda de identidad luego de la dictadura, y a lo que se va es a reivindicar otra vez de manera mucho más contundente la versión, digamos, colonial. És que jo m'imagino que és el que seria d'aquí 500 anys que algú li donés per celebrar l'aniversari dels camps d'extermini nazis, cosa que hagués pogut passar en cas que els nazis haguessin guanyat la guerra. Sens dubte, al cap de 500 anys doncs, tindríem bàsicament celebracions com aquestes. Jo crec que no podríem dubtar en dir que aquella gesta, entre cometes, va ser, sens dubte, l'episodi de matança massiva més important i més perllongat, perquè encara continua, que ha conegut la història. The colonial history is celebrated in a way as if it was an intercultural exchange. The dimension of terror, the dimension of genocide, of brutality, of exploitation, is not taken serious at all. It is a phase of our history that is absolutely romanticized and also celebrated. And that just shows that the colonial history has not been taken serious yet. És a dir, algú pot recollir una part d'aquesta herència que li justifica, diguem-ne, una certa continuïtat, que s'ha format en aquesta continuïtat sense jutjar ni valorar, diguem-ne, aquesta herència. D'altres el que volem, o el que volen, és, diguem-ne, a partir d'aquesta herència, fer-se'n càrrec. De què ens fem càrrec d'aquesta herència? Què és allò que volem que perduri? I què és allò que no volem que perduri? Malgrat que sabem que hi és. When you come to certain countries like here in Berlin, where the German colonial history has been also absolutely denied, but there's a
another dimension of shame and guilt related to National Socialism. And I think in the south of Europe, we don't have this sense of guilt or shame at all. It is an absolutely repression or absolutely denial of the past. Ara és molt difícil mantenir la idea d'un dia de la raça en un context en què sabem perfectament que la idea de raça ja per si és perversa, que la idea de raça és ja per definició racista. Per tant, hem de ser contextualitzadors i saber, bàsicament, en quin marc estem jutjant els nostres avantpassats. I ara és completament impossible d'establir. I, per tant, que des de perspectives que es vulguin antiracistes i d'esquerra, remotament es pugui insinuar que el 12 d'octubre es pot salvar, és una cosa impensable. Creo que uno de los motivos por los cuales se sigue celebrando, digamos, este tipo de fiestas o utilizando este tipo de símbolos es porque le es útil al sistema, digamos, reivindicar todo esto porque reivindica la superioridad del sujeto español europeo, ¿no? El racisme ja no és racista, entre cometes, és a dir, el racisme ja no utilitza la idea de raça. Abans es deia races inferiors, i ara es diuen cultures diferents. Però al capdavall és el mateix mecanisme. Per tant, tot funciona bàsicament perquè les classes mitges puguin pensar que els racistes són ells. Que hi ha un grup, diguem-ne, d'éssers, diguem-ne, patètics, ridículs, vestits d'una forma estranya i, diguem-ne, cridant consignes inacceptables i tal, i que d'una forma o altra poden tranquil·litzar-los perquè els racistes són ells. No, la qüestió, bàsicament, és bàsicament el racisme de cada dia. La manera com nosaltres podem perfectament viure a base, diguem-ne, d'anar a fòrums de les cultures i a festes de la diversitat. Inclús podem arribar a menjar cuscús cada diumenge i pensar que això ens eximeix de ser còmplices actius d'un sistema que tot ell, bàsicament, és racista i que fa del nostre benestar i de la nostra bona consciència justament el seu benefici. The construction of difference, to say that certain people are different, it is constructed a reference point, the norm, the normality from which the others differ, and they become the different, they become the problematic, they become the others. And that constructs whiteness as the norm and as the normality, and the others as problematic, as peripheral, and so on. But what differs prejudice from racism is that there's an element of power. Power then is able to put in practice these two constructions that creates also institutional racism, structural racism, white privileges, and so on. That's the whole structure and the whole system functions to a certain group and excludes the others, puts them in other geographies that do not allow and prevent them from having access to these privileges. So it's always related to power and to economical power as well. El racisme no és l'activitat concreta d'un grup concret. El racisme és estructural. Organitza entorn seu, bàsicament, tot el sistema social. El ciudadano español se transforma también en europeo, hay una necesidad de definir quién es el otro que no es europeo. Obviamente ya existía racismo porque ya había población migrante y eran personas no blancas, entonces ya existía un racismo, pero se articulaba a partir de otros elementos, ¿no? Sobre todo el negro o el moro. Y después, en el 85, empieza a existir la figura del inmigrante ilegal, obviamente asociado a una cuestión de racialització. Una de les maneres habituals de presentar l'altre és simplificar-ho. I llavors aquí el prejudici o l'estereotip, l'arquetip, juga, òbviament, a favor de la deshumanització, de la criminalització. Presentar tot un col·lectiu com unes determinades característiques. Són així, tots, no? O totes són així. Llavors, òbviament, és una manera de sempre convertir l'inferior a l'altre.
és una pràctica habitual i històrica en tots els col·lectius, i és una pràctica habitual no només als mitjans de comunicació, sinó amb els llibres de text i en tots aquests mecanismes culturals i de socialització. So this colonial history of violence and genocide, of robbery, of exploitation is splitted off and projected onto the others who were colonized. So the colonizer becomes the robber and the one who wants to exploit and the one who wants to take and the one who wants to invade. So it's like we are turning history upside down and we are narrating colonial history upside down. And that is what is called denial, colonial denial. És cert que el 1492 marca un abans i un després en la història d'allò que avui anomenem Espanya, i també del món sencer. Amèrica no només és un continent, unes terres, unes costes. És també un grup de persones que són immediatament esclavitzades i posades a treballar per l'imperi que els havia de civilitzar. Comença el colonialisme. Comença un sistema de producció basat en l'extracció massiva de matèries primeres i l'acumulació de capital. Amb el descobriment d'Amèrica, i gràcies a Espanya o Castella, podem dir que comença la modernitat i, en certa manera, possibilita el naixement del capitalisme. Però més enllà d'un sistema econòmic, neix també la idea de que una gent, per gràcia de Déu, pot disposar d'un altre grup de persones, perquè les seves característiques físiques i genètiques així ho legitimen. Els espanyols, a l'arribar a Amèrica, tenen per primer cop la consciència col·lectiva de ser un poble que és superior a un altre, els indis i després els negres. Però això no és tot. No podem oblidar que a la rereguarda de Castella, mentre Colom descobria Amèrica, els reis catòlics acabaven l'anomenada Reconquista. Al mateix any, el 1492, tota la població jueva és obligada a convertir-se al cristianisme sota l'amenaça de l'expulsió. Posteriorment, es practicarà la mateixa política amb la població musulmana. Tot això amb l'objectiu de crear un regne pur, amb una sola religió i, posteriorment, amb una sola llengua. L'expulsió dels jueus i dels sarraïns de la península Ibèrica és la primera gran neteja ètnica de la història, la qual marcaria les bases per la creació d'una nació pura, la nació espanyola. Com sovint diuen alguns polítics, la nació més antiga del món. Determinar que una gent és superior a una altra, legalitzar que un territori només pot pertànyer a una gent determinada. El 1492 marca l'inici del racisme modern. El racisme funciona com un mecanisme que al capdavall és profundament beneficiós per mantenir segons quin tipus de sistema social. En quin sentit? Pensar que hi ha un grup reduït que és d'una forma o altra responsable, culpable i que és una presència indesitjable, serveix, en primer lloc, perquè les majories socials puguin, d'una forma o altra, pensar que l'enemic el tenen sota i no sobre. És a dir, permet tenir un enemic perfectament localitzable que és bàsicament vulnerable i al mateix temps li permet a l'administració de responsabilitzar-se de les seves desercions, fracassos i renúncies perquè pot justificar, per exemple, el desballestament del sistema d'atenció social per la presència dels immigrants. Quan la norma, quan l'Estat, quan la legislació i quan el magma que hi ha darrere ideològic empara que les persones siguin menys per ser estrangeres, siguin menys per ser dones o siguin menys per ser pobres, és quan es donen els crims, les violències i diguéssim, les vulneracions de drets tan desfasades com pot ser les 16 persones mortes a la platja de Tarajal, com poden ser les 4 morts al centre d'internament de Barcelona o com poden ser totes les dones assassinades per violència masclista que portem el que va d'any. Y que nos permita seguir limpiando Badalona.
En un moment de crisi no podem ser ni la sanitat ni la seguretat social del món. Ciudadanos está con una sanidad universal para quien tiene derechos y obligaciones en España. Y España tiene que dejar de ser el paraíso de la inmigración ilegal. Donald J. Trump is calling for a total and complete shutdown of Muslims entering the United States. No son personas que en principio tengan derecho a esa protección internacional. Y que genera problemas con el resto de vecinos. Lo que tienen que hacer es volver a sus países. S'ha d'agafar el toro per les banyes, reitero, aquí no hi cap tothom, i els que capien han d'estar plenament integrats. Hi ha col·lectius com els romanesos i gitanos que han vingut a delinquir. No son personas... Supongo que me habéis entendido. La articulación que está habiendo en Europa ahora con la xenofobia, el racismo y la islamofobia, que se termina considerando libre expresión, libertad de expresión, el hecho que tú digas algo racista, islamòfobo o xenòfobo, no? El concepte de llibertat d'expressió respon a un moment polític i cultural molt determinat i amb una societat europea que basava una mica els seus referents en una Declaració Universal dels Drets Humans dels homes. La llibertat d'expressió és molt bona excusa per normalment, quan l'utilitzen les elits al seu favor, doncs és la seva excusa, però hi ha molts col·lectius minoritzats que qüestionen molt els principis de la llibertat d'expressió o, en qualsevol cas, caldria renegociar els nous límits de la llibertat d'expressió en societats multiculturals. Racism is not part of our agendas. It's not part of our of the global work. It's not part of the feminist agenda. It's not part of the queer agenda. It's not part of the environmental agenda. It's been really something apart, like a little salad that we can eat or not if we feel like it, but it's not relevant. It's really something that comes and it comes only when the wound is bleeding and when the wound is infected. It comes only when the wound is bleeding and when the wound is infected. Y aquellos que han venido a delinquir, aquellos que han venido a robar, aquellos que han venido a hacer la vida imposible a los vecinos y aprovecharse de nuestro sistema de ayudas, a esos ni una ayuda más, recorte de ayudas sociales y presión policial. Dr. King's policy was that nonviolence would achieve the gains for black people in the United States. His major assumption was that if you are nonviolent, if you suffer, your opponent will see your suffering and will be moved to change his heart. Però no hi ha diferència entre feixisme i capitalisme. El feixisme, bàsicament, és el braç armat del capitalisme. Quan en certes circumstàncies el capitalisme no està en condicions de ser tot lo democràtic que pretén ser, automàticament esdevé feixista i justament li encarrega als feixistes dur a terme aquesta feina bruta. So it's not a surprise that right-wing parties and racism and hostility and violence and aggression against colonized people is constantly being performed in Europe because it has been Europe's history. I think the problem is that we tend to fantasize that the colonial history and racism is something from the past, and we don't see the continuity of colonialism in the present. El fet de fixar-nos, per exemple, en les celebracions a l'extrema dreta que es fan tradicionalment a Montjuïc provoca un greu problema, que és que la gent para l'atenció, generalment, amb l'extrema dreta que hi ha a Montjuïc, però no para l'atenció en l'extrema dreta que hi ha present a la plaça de Catalunya de Barcelona des de l'any 2012, amb una gran concentració on s'hi barregen partits neonazis, partits feixistes, ultras de futbol i partits parlamentaris com Partit Popular o Ciutadans. Així és com a l'any 2012 trobem que tenim sectors a l'extrema dreta a Montjuïc, com pot ser Alianza Nacional, la Falange, Nudo Patriota Espanyol, etc. I tenim altres grups d'extrema dreta a la plaça de Catalunya juntament al Partit Popular.
MSR, el Movimiento Social Republicano, que és el referent d'Alba Daurada a l'estat espanyol, Falange Espanyola de les Jons, inclús un nodrit grup de brigades blanquiazules, etc., estaven a la plaça de Catalunya, no estaven a Montjuïc. I això ens provoca un greu problema, que és la no identificació dels actes a la plaça de Catalunya com a actes d'extrema dreta. Si España es hoy una sociedad secularizada, lo es por mor de una religión universal, esto es católica. Hoy, 12 de octubre, Día de la Hispanidad, Día de la Hermandad de los pueblos y naciones que han tenido una madre patria común. Hispanidad es unión en la diversidad, es universalidad histórica, de palpable actualidad y de creciente futuro. ¡España! ¡Una! ¡Y no 51!
Bienvenidos a la celebración como cada año de la fiesta nacional de España 12 de octubre en Montjuïc, en Barcelona. Este año, este acto lo convoca la España en Marcha. La España en Marcha es un proyecto común de colaboración de todas las fuerzas patriotas que conforman la Falange, Alianza Nacional, Nudo Patriota, Movimiento Católico Español, Acción Juvenil Española y Democracia Nacional. Realmente es un deber la lucha antifascista. Es un deber. Cuando miras a tu alrededor, cuando eres capaz de ver y analizar la situación, sobre todo en la que vivimos ahora, aparte de los años atrás, es un deber posicionarte de un lado o de otro. No? Veure l'escola, veure l'institut, veure el carrer, quan jugues a futbol o el que sigui, quan practiques alguna activitat o el que sigui, doncs veus moltes desigualtats, no? Veus com amics teus per ser marroquins se'ls matxaquen, veus com que hi ha gent que matxaca altra, no? Que es posa amb altra gent per ser d'una altra manera, no? Per sigui color, sigui orientació sexual o sigui el que sigui. Llavors una mica això és el que més m'ha fet sentir un d'ells, ¿no? Provoca impotencia y rabia y querer acabar con eso, de alguna manera. El principal que m'ha mogut per vincular-me a l'antifeixisme és el fet de no suportar la discriminació discriminació de cap mena, per origen, per orientació sexual, per llengua, per aspecte físic. I això em vaig prendre consciència quan se'm van començar a despertar les inquietuds polítiques, amb 14 anys, prendre consciència també de conèixer una mica la història, conèixer la història d'aquí, del feixisme, del nazisme, i això em va fer tenir molt present això, el rebuig que em naixia de dins contra qualsevol discriminació. A part, jo, a la meva trajectòria, pel fet de ser fill d'obrer immigrant, doncs també havia pogut sentir aquesta discriminació en la pròpia pell, però com també l'he sentida, diria que gairebé més pel fet de parlar en català i de ser català i de viure amb normalitat en català, també he patit molta discriminació per això, més a l'adolescència, i després per veure actituds feixistes o actituds de discriminació a la vida quotidiana, això sempre m'ha remogut i tinc clar que contra això el primer pas és oposar-s'hi. Però tampoc es pot analitzar el feixisme o aquests grupuscles feixistes d'una manera aïllada, sinó s'ha d'anar a l'arrel del problema, que és el capitalisme que sustenta aquesta ideologia i que la manté allà per quan li fa falta, no? Sempre es planteja el dilema de si no fer-los cas per no fer-los propaganda o denunciar-los i ser-hi cada cop que ells intentin prendre el carrer. I en aquest sentit sempre acabem optant, i jo sempre ho he tingut molt clar, que tu pots escollir quina propaganda els acabes fent, si bona o dolenta, però el que és important és no deixar-los marge per l'acció i que sempre que intentin fer-se presents al carrer, doncs ser-hi oferint-ho una altra visió del seu discurs i desemmascarant-los, sempre, a qualsevol preu. Moltes vegades les confrontacions entre col·lectius de feixistes i entre feixistes, per exemple, s'ha tractat com a tribus urbanes, com a enfrontaments de tribus urbanes. Respon una mica a aquesta lògica de dos tribus urbanes conflictives que s'han barallat entre elles. Però, per altra banda, crec que aquí hi ha un problema, diguem-ne, cultural, històric, que ve també del tractament social i cultural que tenen segons quins termes que després de la transició es van convertir en tabús. Anticapitalisme, antifeixisme, són dues paraules dures pels periodistes, són dos conceptes que tenen com a connotacions que no agraden als periodistes, entre altres coses, perquè responen a una lògica política que es vol superar de confrontació de l'esquerra radical, per exemple. Llavors, el mainstream mediàtic, tot el que tingués a veure amb l'esquerra radical ha estat invisibilitzat i negat.
We condemn in the strongest possible terms this egregious display of hatred, bigotry, and violence on many sides. On many sides. And violence on many sides. On many sides. Als 6 detinguts del 12 d'octubre del 2013 se'ls acusa d'haver agredit a un grup de neonazis que es trobava al bar de la carretera de Sants després de les celebracions del 12 d'octubre. Segons el fiscal, Miguel Ángel Aguilar, allò que hauria motivat l'acció és la ideologia dels agredits, una ideologia feixista o d'ultradreta. Segons l'article 22.4 del Codi Penal espanyol del 1995, s'introdueix l'agreujant de delictes comesos a causa de la ideologia, condició sexual, religió o creences, entre altres. I això comporta no aplicar la pena mínima, sinó la meitat superior. En el cas del 12 d'octubre, el fiscal demana la màxima pena, és a dir, 5 anys de presó per cada delicte de lesions. És per aquest motiu que el fiscal del cas demana penes de fins a 17 anys de presó a cada un dels 6 acusats per les lesions provocades a Isidro Cano i els seus companys de militància feixista. En el cas de Mustafà Saluí, el jove magrebí de Sant Vicenç de Castellet, que va passar 16 mesos a l'hospital, a Isidro Cano ni a cap dels seus col·laboradors no se'ls va aplicar l'agreujant per delicte d'odi. És que la immensa majoria, o com a mínim hauria de ser sí, la immensa majoria de la nostra societat seria antinazi, no? Entenc, vaja. I que això formi, o sigui, que aquest ser antinazi al final pugui derivar en l'aplicació d'un agreujant, doncs com a mínim és paradoxal, no? Com pots aplicar legislació de l'odi en una societat que encara no ha reflexionat sobre què és l'odi, què és el racisme, què és la xenofòbia, què és la memòria històrica? Aleshores, com ho pots fer servir, això? A efectes d'estricta defensa, és molt més fàcil intentar, doncs, basar la defensa en què jo no hi era allà, jo no estava allà, o jo no tinc res a veure, de cap de les maneres jo tinc ni ideologia antifeixista, ni motivació de cap tipus, que, en canvi, dir, no, el fet que jo tingui ideologia antifeixista o que hagi participat en una manifestació de caire antifeixista o antiracista no vol dir que se m'hagi d'aplicar aquest agreujant. Que algú ataqui a una altra persona perquè defensa idees d'extermini, no? I li apliquin la legislació que està pensada pels que promouen l'extermini, no? Aleshores, jo crec que s'està navegant una mica amb aquestes categories i, sobretot, que el sistema en el que s'enquadra aquesta legislació és un sistema que és masclista, classista i racista. Clar, aleshores, l'aplicació és molt formalista i no és una implicació d'una ètica profunda i d'una renovació democràtica. Aleshores, des d'aquest punt de vista, ens falta molta educació, molts anys encara. Igual hem de sortir de l'armari, saps, amb el tema de l'antifeixisme, no? Perquè, clar, és molt més fàcil intentar que no t'apliquin aquesta agreujant si dius, no, miri, jo passava per allà, jo no hi era, que això és legítim, òbviament, no? Però quan ja no pots dir res més perquè tu t'han enganxat en una manifestació antifeixista, o comences a argumentar en base a no es pot aplicar aquest agreujant per beneficiar a feixistes en base al principi d'igualtat, o, vull dir, contínuament és que serà molt difícil en sortir-nos d'aquest atzucac. Aleshores, jo per això penso que les advocades hem de començar a argumentar, a filar prim i a buscar la manera de superar aquesta aplicació de l'agreujant als antifeixistes
diguem que beneficia a grups neonazis basant-se única i exclusivament en el principi d'igualtat. Perquè el principi d'igualtat que reconeix la Constitució a l'article 14 no prohibeix el tracte diferenciat entre grups sempre i quan aquest tracte diferenciat tingui com a finalitat el poder remoure d'alguna manera els obstacles que han situat a determinat grup en una situació de subordinació i de discriminació. D'aquí la normativa antidiscriminatòria. Así es mi vida, piedra como tú, piedra pequeña como tú, piedra ligera como tú, canto que ruedas como tú, por las veredas como tú, guijarro humilde como tú, de las carreteras como tú, piedra pequeña como tú, guijarro humilde como tú. Fue un día que, de hecho, tenía que entrar a trabajar de noche, tenía guardia de noche, y iba acompañada de mi pareja en aquel momento, y también, bueno, nos detuvieron en medio de la calle. El momento exacto en el que me enteré no fue ese, en concreto, en el momento de la detención, porque no nos lo quisieron decir. Nos enteramos un poco más tarde, de hecho, ya en la comisaría, o llegando a la comisaría. Bueno, evidentemente falté al trabajo y durante 3 días. Y ya durante los días que estuvimos detenidos fue cuando, bueno, pues nos enteramos un poco de todo. Nos vino muy de repente. Bueno, pasar de tener una vida, unas actividades más o menos establecidas, ¿no? Tengo mi trabajo que tenía también en aquel momento, y mi rutina en cuanto a nivel personal, de deporte, a nivel político también, pues quizás sí que quebró un poco los planes que tenía, quebró, ¿no?, un poco la vida aquella que yo llevaba, ¿no? Porque, bueno, enfrentarnos, luego lo supimos, a 17 años de cárcel, que es lo que nos piden, bueno, pues es un palo. Para mí, para mi familia. Usually is understood as an extension of anti-discrimination law. So you can have a hate crime against women, you could have a hate crime against a racial minority, you could have a hate crime against the Roma, if you can show that there was clear intention or aim to hurt someone or to indeed kill someone on the basis of their minority status, their gender, their race, even their class status or their immigration status. And the doctrine of hate crimes was developed precisely in order to identify aggressive and destructive forms of action that were directed against minorities. States, on the other hand, were under an obligation to provide laws that would protect minorities. So many people argued that we needed a concept of the hate crime. La idea és sempre que cal condemnar qualsevol tipus de violència. El que perdem és la possibilitat de matisar,
de veure diverses formes de violència, perquè sobre la violència en parlem referint-nos a coses molt diverses. I per tant em sembla que el més important per pensar la violència és atrevir-se a una tasca que no és senzilla, que és intentar discriminar entre les diverses formes de violència i alhora intentar analitzar els casos particulars, perquè les situacions particulars són les difícils d'analitzar, però que només amb conceptes generals no s'acostuma a poder, diguem-ne, filar prim, dir el que ha ocorregut. Diguem-ne, Fanon el que fa és mostrar-nos que el colonialisme és un règim violent quan fins feia poc temps es podia considerar que era una forma de civilitzar pobles primitius, per exemple. Violència, o sigui, aquest sistema s'alimenta de la violència, viu de la violència, és violent. La seva violència és constant, no és espectacular, és sorda, és crònica. No és un accident, no és un exabrupte. És bàsicament el combustible que fa que aquest món que vivim funcioni. La violència és una categoria cultural. Violència, bàsicament, és el que permet que certes persones parlin de certes actituds com violentes. És a dir, no hi ha violència, sinó violencitat. Els violents, també, en aquest cas, són sempre els altres. La violència d'aquells que agredeixen amb motius racistes o amb motius, diguem-ne, xenòfobs o homòfobs o com vulguem, és a dir, que agredeix a l'altre per ser altre, és una violència que el que pretén és eliminar, diguem-ne, la visibilitat i la possible llibertat d'aquests individus agredits. La violència que reactua, podríem dir, que actua, diguem-ne, davant de la necessitat de frenar aquesta primera violència, la podem considerar com una violència que es vol responsable políticament, com dèiem abans, que vol ampliar l'espai públic de tal manera que aquestes activitats com les dels neonazis, per exemple, o d'altres grups, siguin fortament penalitzades. Es visibilitzi, diguem-ne, el seu límit. I, per tant, diguem-ne, jo diria que no es tracta merament de dos grups, un grup A i un grup B, que simplement es mouen violentament amb idees diferents i amb el mateix tipus de violència, sinó que jo diria que en el segon cas hi ha una dimensió que val la pena de pensar, que és la dimensió d'una certa responsabilitat política.
But in what sense could we say that the anti-fascists committed a hate crime in fighting the fascists? Well, first of all, as you can see, there's an enormous inversion of the idea of the hate crime, which was originally, and no legal scholar would dispute me here, meant to protect minorities against majorities or against even the state. The only way to understand the anti-fascist group as committing a hate crime is to understand that the judge or the court is interested in censoring that kind of speech. So the accusation of a hate crime, or even the conviction of a group of anti-fascist demonstrators as committing a hate crime, attempts to redescribe or misdescribe their protest as hate, and it also oddly figures the fascists as a protected minority, that is to say, a group that is particularly vulnerable and needs extra support by the legal system. It appears that the state or the courts that decide to imprison the anti-fascists are actually allying with the fascists and are suggesting that fascist interests and state interests are the same. And once the state becomes then actively fascist or takes on that fascist identification, then yes, of course, political dissidents will be jailed. We know this. This is the history of fascism. Vengo